Aquest gos titell ha estat un dels protagonistes dels diferents espectacles de microteatre que aquest diumenge han omplert el Teatre Auditori de Canovelles. La companyia Rambling Puppets ha presentat aquest espectacle de carrer que aprofundeix en les relacions d'aquest gos i el seu amo. Bueno, doncs això és número... pensat i ideat com a número de carrer, de titelles de carrer, doncs amb tot el que comporta interactuar amb el públic, improvisar amb coses i doncs, bueno, així anem viatjant. Jo i en Canelo, que està a titella, doncs viatjant per arreu. Una de les altres propostes que també s'han pogut veure dins d'aquest festival de microteatre ha estat aquest, un conte-contes pensat per adults. Una proposta de la companyia de la Sala del Temps titulada L'Espai Infinit, que ha fet reflexionar a més d'un dels espectadors. Vaig decidir que seria bonic fer un conte-contes per als adults, que quasi sempre és per als xiquets, i crec que connectar a travolta en aquesta sensació de que t'expliquen una història o t'expliquen un conte seria bonic. I he agafat uns quants contes, els he unit i això anirà creixent. Aquest ha estat el primer any que el Festival Art Move ha inclòs la mostra de microteatre de Canovelles.